Aquests són els requisits per fer els vídeos de les activitats de la Zamborinada. Utilitzeu una càmera rèflex o de vídeo d'alta definició. Busqueu un trípode o recolzeu la càmera en un lloc estable. La imatge ha de ser estàtica. No pot estar en vertical. Col·loca la càmera sempre en posició horitzontal. Si podeu, aconseguiu un micròfon per a la gravació. El vídeo s'ha de gravar en una qualitat mínima de 720 x 1280. Graveu en un lloc amb llum suficient perquè tots els participants es veguin ben il·luminats. Podeu utilitzar il·luminació externa. Recordeu que el càmera no pot parlar. Deixeu uns 3 segons de silenci abans i després de dir la paraula. Després d'enregistrar el vídeo, comproveu que la paraula s'entengui nítidament. No pot haver sorolls externs que distorsionin. Al finalitzar el vídeo, graveu a part l'àudio de tot l'agrupament dient la paraula. Així ens assegurarem de tenir el so en bona qualitat. Podeu enviar els vostres vídeos des de la plataforma iDray.